I avui a l'espai d'entrevista ens acompanya Xavier Rius, ell és periodista i escriptor i ens ve a presentar aquest llibre titulat Amor a la carta. Benvingut. Hola, bona tarda, bon vespre. Ens presentes aquesta novel·la, Amor a la carta, que dintre dels llibres que estaves acostumat a escriure més d'actualitat, més de política i més d'immigració, ens trobem en un gènere completament diferent al que estaves habituat. Sí, perquè jo l'últim llibre que vaig fer va ser fa un any i alguna cosa, Xenofòbia a Catalunya, molt sobre el tema de Plataforma per Catalunya, o els municipis on la immigració o els fenòmens, o s'ha sacsejat la immigració políticament, com a Badalona amb García Albiol, com a Vic amb l'Anglada i el Vila de Badal, o com el que havia passat a Salt, i en canvi això és un registre totalment diferent, que és la narrativa, on no has d'explicar el que passa, sinó crear un món, un microcosmos, uns personatges, fer-los viure, fer-los equivocar-se, fer-se evolucionar, i tu crees el teu món. I al final, doncs, si la història funciona, es pot plasmar en paper i editar-la i posar-la al mercat. Per tant, passem del que seria la realitat a la ficció. Costa gaire canviar el xip, canviar la mentalitat, si estàs acostumat, com parlàvem, a escriure coses més actuals, a canviar completament de registre i posar-te a imaginar i a inventar coses? Costa gaire canviar això? A veure, no costa perquè, a veure, moltes vegades, inclús en política o en societat, sempre diem que la realitat supera la ficció, però, esclar, en un article o en un llibre explicant uns fets, tu expliques i el lector llegeix. En canvi, amb la narrativa has de fer que sigui el lector qui s'enamori, qui pateixi, qui digui deixa-la, qui diu digue-li, qui no li diguis, qui senti... És allò que es diu, que a massatge es diu el Toni és brut, és un porc. Amb la novel·la has de dir portava aquella camisa més bruta que l'altre dia, aquella taca lluïa, tenia no sé quantos, i el lector acaba dient a la quarta línia que fastigós és, amb la qual és el lector que ha de tenir la sensació amb la narrativa. Amb l'assaig, amb l'article, dius tu aquest tio és un porc, i tu llegeixes i tu creus o no tu creus. Després has de fer que la història enganxi, que els personatges evolucionin i sobretot que hi hagi toms inesperats perquè no sigui a vegades el més previsible el que passa. Aquesta història, la d'Amor a la carta, on te'n situa? Quines localitzacions podem trobar? Mira, això passa a l'any 1996-97 a Hospitalet de Llobregat, és un carter, i passa també aquesta persona els caps de setmana i la seva colla d'amics la té a un municipi imaginari que es diu Puig d'Empordà, que estaria entre la Bisbal, un municipi interior que no té platja, que no té costa, i passa a Puig d'Empordà i a un carter que està a Hospitalet, s'ha canviat de ruta amb el de repartiment i es dona compte que en una casa que han enderrocat arriben periòdicament cartes a nom d'un tal Andreu Roca, però de remitent només s'hi posa Olga. Les cartes que s'han de retornar, perquè la casa l'han enderrocat o el que sigui, i de remitent no posa l'adreça, aniran amb una saca que al cap d'un any es trenquen o es cremen. Però, esclar, ella es mosqueixa perquè no són cartes de la Caixa Catalunya o del Centre Cívic o d'Hisenda, sinó que veu sempre que porta Olga i punt. No mira contra llum, veu que sembla que són cartes manuscrites i fa aquest delicte, que és obrir una carta que ningú la reclamarà perquè va un sac que es crema d'aquí un any i és l'Olga que enyora l'Andreu, lamenta, enyora lo bé que van estar junts, però lamenta no haver-lo ajudat, no haver-lo salvat, no haver superat allò que va passar que no sabem què és, i ell, que està divorciat, s'identifica més o menys amb el que diu l'Olga quan enyora l'Andreu, perquè ell també va trencar una relació i lamenta no haver salvat la relació o no haver salvat allò, o no haver solucionat el problema, i es anirà enganxant aquestes cartes, i per unes pistes iniciarà una recerca, diguem, obsessiva d'aquesta Olga, i és on comença tota la situació d'intriga, encara que finalment res és el que sembla. Per tant, girs inesperats, és una història d'amor i desamor, però que la cosa no queda aquí, que va havent-hi... No, perquè coneixerà una Olga per les pistes de les cartes, la seguirà, s'apuntarà al seu gimnàs, s'apuntarà al seu grup de gimnàsia, el dia del sopar aquest que es fa per Nadal se la mitlligarà. Ella li dirà, de seguida el primer dia vaig veure com em miraves, tu no saps dissimular, a mi m'agraden les persones que van sense mentides i estratagemes, no suporto les mentides, però esclar, ell l'ha conegut amb una mentida, amb un estratagema, seguint-la de casa seva, apuntant-se al seu gimnàs. I després hi haurà un dia que ell li anirà amb un ram de flors a la feina, ella es posarà com s'emprenyarà perquè tal, però ella es pensarà que ella es retira perquè li ha fumut la bronca
perquè li ha anat a la feina amb un ram de flors, però ella es retira perquè potser no era res el que pensava i és incapaç de dir-li la història. Per tant, aquí misteri assegurat per anar veient què passa. Potser no hi haurà una sola dona, potser n'hi haurà dues, i el personatge que ha de fer és a dir, ho has d'explicar tot, no ho has d'explicar tot, i aquí és un tema molt interessant, és a dir, ho has de dir tot encara que ella t'engegarà la merda o no ho has de dir tot. I darrere, tant el personatge masculí com la Olga o les Olgues hauran viscut unes situacions que és un tema que aquí el toco d'una manera gens ploramica, doncs per entendre el passat, que són les persones que han patit, que de petit van ser agredits, les persones que de petit van ser agredits o van patir pedofília i no han curat aquesta ferida, totes les relacions que tenen s'acaben trencant per aquest tema. És el que es diu el síndrome del nen maltractat. Llavors, si me'n vaig a la política, que és el que m'agrada, quan parlem dels serbis que van ser maltractats, són maltractadors. O el poble jueu, no pot generalitzar, però va ser maltractat i pot ser maltractador. Doncs també amb les relacions humanes passa, no? I darrere, per entendre què és allò que va passar, que l'Olga no va saber salvar en l'Andreu i l'Enyora, doncs potser hi ha tot aquest tema del maltracte, però això es veu molt al final, i el tema és una història d'intriga amorosa, que potser no hi ha una dona, sinó que n'hi ha dues, i si tu dius el teu pecat original, potser el que t'agrada t'engega la porra. T'ha d'anar al tanto, com la vida mateixa, no?, d'alguna manera. És molt exacte, és a dir, si per dir una cosa trencaries una relació, si el problema és, diuen, si has tingut una aventura, molt bé, doncs enhorabona que hagi valgut la pena, però explica-m'ho, o si l'has tingut, no sé, que no hagi valgut la pena, però no m'ho expliquis. I el tema si s'ha d'explicar o no s'ha d'explicar tot, i això evidentment cada situació, cadascú ho processa. És una història de fet molt d'intriga i que al final l'actor diu, digue-li, no li digui, deixa-te'l, vés-te'n amb una, vés-te'n amb l'altra, i fins a l'últim moment no es desvetlla i malament no acaba. En quant als municipis, parlàvem de l'Hospitalet de Llobregat i parlàvem d'aquest Puig d'Empordà. Que no existeix. Aquest Puig d'Empordà, com és que decideix inventar-se un poble, tinguent tants de pobles, per poder escollir, per exemple? A veure, doncs perquè a vegades, si no l'ubicaries molt... T'imaginaries massa la localització? Per exemple, aquestes persones a Puig d'Empordà, que són gent de Girona, gent, diguem, estiuejant de Barcelona i gent de Puig d'Empordà, tenen una revista que es diu La Surera, que estem a l'any 96-97, serien aquells progres o aquells ex-hippies o aquells exmilitants del PSUC o exmilitants de l'MDT, diguem, de Defensa de la Terra, que tenen una revista ecologista i tal, i si l'ubicaries, tal. Però, per exemple, surt la polèmica de la variant de la Bisbal, surt el tema que el personatge que fa fotografia s'ha d'anar a fer fotos pel calendari dels marrecs de sal, surten coses de les comarques gironines, però no l'he volgut ficar, és a dir, si aquests personatges tinguessin aquesta revista i fos ara, parlarien del merder de la Nacional 2. En aquell moment parlen del merder de si la variant de la carretera, de la Bisbal, si ha de passar per dalt o ha de passar per baix, que al final no va passar per enlloc, perquè acaba passant pel mig, no? I perquè són persones bastant d'una ideologia ecologista i que el seu món és una revista, un grup, els dissabtes fan prendre els seus cubates o tenen la seva planta de marihuana plantada al jardinet i després el seu grup ecologista. I l'ha ubicat Puig d'Empordà, a prop de la Bisbal, que pot ser qualsevol lloc o cap. Per fer una mica de referència per aquí, però sense situar-ho, que ningú se senti tampoc tan identificat. Exacte, sí. Com és que se li acudeix començar a escriure una novel·la com aquesta? D'on ve la inspiració? Un dia s'aixeca i diu m'hi posaré, o ja ho portava pensat des de fa temps? A veure, a mi m'agrada tocar moltes coses, igual que quan vaig començar als Balcans com a freelance pel diari Avui o pels projectes d'ajuda humanitària mai havia fet fotos i vaig començar a fer fotos i moltes fotos van publicar a molts llocs, m'agrada provar moltes coses. I la narrativa era una cosa de dir estic fart d'estar analitzant el que passa i ara vull jo inventar-me el que passa i fer una història d'amor que moltes persones s'identifiquen perquè tots ens enamorem, tots ens equivoquem, tots volem disculpar-nos, tots no hem pogut a vegades salvar la parella o ens han volgut salvar, que això és l'essència humana. És l'essència humana més simple, que són els sentiments i les equivocacions, no entre col·lectius, no entre pobles, sinó entre persones, entre dues persones que s'estimen i a vegades la caguen. L'experiència li ha agradat? El podrem tornar a veure escrivint novel·les o passarà a tornar a escriure coses més actuals? Mira, jo ara vaig començar a fer un llibre en
castellà sobre l'extrema dreta, no per fer-lo en castellà, sinó que si fas no de Plataforma per Catalunya, sinó d'Espanya 2000, és així. Que va ser quan l'Anglada comença a fer-me amenaces perquè ha fet Plataforma per la Libertat a Madrid i tal, i no li agrada i comencen a amenaçar-me i a ficar-me querelles, però bueno, tant me fa. I tinc aquest llibre a mitges i tinc una novel·la històrica que diguem, començaria amb Pinochet, retrocediries d'uns jueus que van anar a Xile amb la Segona Guerra Mundial i acabaria a Palestina, una novel·la històrica, però esclar, això seria una cosa que estaré bastants anys en fer-lo. I a més, tal com està el pati literari, que estan tancant totes les llibreries, a Barcelona ha tancat la Catalana, estan tancant moltes llibreries, i així ara és millor fer-ho sense pressa, perquè ara és dels pitjors moments, tant per diaris, com per revistes, com per llibres per publicar. Si tinc aquests dos projectes, un llibre d'extrema dreta en castellà i una novel·la històrica de 3 generacions, però no tinc pressa, ara vull disfrutar aquesta novel·la, i el llibre Xenofòbia a Catalunya de fa un any, que lamentablement encara és actual. Doncs amb aquesta novel·la que avui presenta, la podem trobar a les llibreries? A la llibreria 22 d'aquí Girona la trobareu, segur, i amb algunes altres si la demaneu també. Per tant, novel·la curteta, ràpida de llegir i amena, amb el misteri i totes les històries d'amor i desamor que segur que molta gent li poden interessar. Xavier Rius, i gràcies per haver estat aquí. A vosaltres per convidar-me. Fins la propera.